hi ha un moment que la política es menja tantes coses que s'acaba menjant fins i tot la mateixa intel·ligència, perquè clar, la Això ho política és diu una el cosa... Foix. Clar, la política és una cosa de gestió tan diària, d'equilibris tan diaris, que no et permet passar a pensar a llarg termini. I la vida és curt termini, però també és llarg termini. I, de fet, el Això, curt termini el fa sobre el llarg termini. I quan perds de vista, quan el llarg termini s'ha esgotat tant, s'ha corcat tant, s'ha corromput tant, que ja no et serveix per pensar a llarg termini, sinó només a curt termini, llavors i perquè comences a deixes fer de coses pensar rares. en grans projectes, estàs pensant més Clar, en la nòmina del mes següent. Hi ha clar, una sí, sí. sèrie d'articles del Foix, entre el 32 i el 35, a la publicitat precisament, que es diu que ho van compilar amb un volum que es diu Els llums transparents. I és una crítica a la intel·lectualitat precisament en aquest sentit. O sigui que hi ha tot un estol de gent en el moment d'efervescència i d'eclusió de tants de diaris i de la societat de masses, hi ha tot un estol de pseudointel·lectuals, perquè ell diu que ser intel·lectual és la dependència del verb, o sigui, de la veritat, i hi ha tot una gent que viu de la pagueta i d'escriure el que li dicten, que és una mica, o sigui, és la idea del Morràs de la mania de la intel·ligència. I es nota Clar, perquè fa servir els bueno, mateixos conceptes. i és el que diu el Julien Benda. El Julien Benda té allò de la tradició des clercs, que jo ara no sé molt bé com es pronuncia en francès, i que ara no sé de quin any és la tradició, la tradició dels intel·lectuals, però deu ser de l'any 20 o l'any 20. Això estaria bé, ara ho miraré. Però vull dir que, clar, vull dir que és un tema molt d'aquella època, perquè, perquè sí, clar, totes les coses bones i les dolentes comencen en el cervell, perquè ens entenguem. Sí, sí. I també a mi m'ha cridat l'atenció de la publicitat que la portada és d'articles i d'articles molt refinats. O sigui, és d'un nivell... Tens el millor de la intel·lectualitat jove de Catalunya escrivint-hi. O sigui, un dia pots mirar això, el Pompeu Fabra, que val, no és tan jove, és del 68, i també tens el Ferran Soldevila, tens el Carles Soldevila, tens el Pla, tens Rovira i Virgili escrivint algun editorial, tens el Segarra. Batista i Roca a partir del 28 teoritzant sobre la relació entre forces armades i nació i democràcia. Sí, és Tens com Josep molt Maria de nivell. Segarra,